treballador i com a petit empresari, apostem també per una caça, diguéssim, regulada, i com a caçador que soc i com a amant del meu col·lectiu de becaders, doncs aportarem amb aquest campionat d'Espanya, de la qual els meus competidors, dic meus competidors perquè jo soc delegat de Catalunya i me sento orgullosos d'ells, aportarem un petit xaleco amb uniforme, amb el nom de cada competidor i amb diguéssim, la insígnia de la Federació Catalana de Caça, en col·laboració amb l'empresa meva de construcció, de la qual estic super orgullós, i com no, també posarem el ròtol de Catalunya darrere perquè competim per Catalunya. Doncs pensa que jo com a delegat de Catalunya, de la mà del senyor Sergio Sánchez, i com a petit empresari, treballador, i sobretot com caçador que soc de naixement, perquè vaig néixer caçador i moriré caçador, faré tot el possible perquè els meus companys, que no són pocs, participin o es vinculin en el món de la cinegètica, en el món rural i, com no, amb aquest món tan maco que és el dels animals. Jo ara, a la meva edat, que tinc 48 anys, doncs sempre he vingut sentint que la cacera anava menys, que anava menys caçadors i tal, però aquí em tens, 48 anys, i el jovent que va pujant no són gaires, però són amb molta qualitat i amb poca quantitat, no? I nosaltres el que necessitem aquí al col·lectiu de becaders i al col·lectiu de caçadors és el respecte que ens mereixem i el respecte a la gent que no és caçadora o no entén el món de la cinegètica per motius de desconeixement, perquè efectivament nosaltres regulem, fem una regulació de tot el que és la cacera i efectivament som amants dels animals. Jo personalment sóc amant dels gossos. La cacera m'agrada, efectivament, vaig néixer caçador i moriré caçador, genèticament soc així, però doncs no és fer ni ser més bo ni ser més dolent. Efectivament, el món de la cinegètica, el món, diguéssim, que és el factor cinegètic, venatori, món rural, ja no aquí a Catalunya, sinó també estem parlant de companys que tinc al sud, no? Sobretot tinc molts bons companys i molt bons amics, efectivament viuen. No és que ho facin com a oci, sinó viuen directament del que és el món de la cinegètica. I estem parlant d'un món bastant gran. Efectivament, com sempre dic, el respecte a totes aquestes, diguéssim, aficions o pagesia o món rural, sempre sobre el respecte, respectant a tothom. Però també crec que és important i crec que ara és el moment, que ja fa uns anys cap aquí que ho vam fer, que també es respectin no al caçador, sinó a la gent de peu que surt a la muntanya, a la gent de peu que fa senderisme, a la gent de peu que surt amb les motos, tots, la muntanya és de tothom, però el respecte ens el mereixem tots. Ho entenguem i si no ho entenem, preguntem. Però dir paraules i coses que afecten el món cinegètic sense conèixer no comporta res bo.